Tessègnia patrocina aquest espai. Benvinguts i benvingudes al resum de la setmana. Aquesta ha estat una setmana marcada pel segon aniversari de l'1 d'octubre, les mobilitzacions al carrer i la sensació que tot plegat continuarà en els pròxims dies quan es faci pública la sentència contra els presos polítics. A Reus, milers de persones han sortit al carrer de la mateixa manera que ho han fet a la resta del territori. A la capital del Baix Camp, però encara amb diversos polítics i ciutadans investigats pels fets ocorreguts durant la tardor del 2017. D'aquesta imatge, l'entrada als col·legis l'1 d'octubre en fa 2 anys. Centenars de persones van passar la nit de l'1 d'octubre del 2017 als col·legis electorals de Reus. Esperaven la visita dels Mossos d'Esquadra, que tenien ordres de tancar les instal·lacions públiques per mandat judicial per impedir el referèndum d'autodeterminació convocat pel govern català. Al llarg del dia, les diverses actuacions de la Guàrdia Civil i la Policia Nacional arreu del territori català van incrementar el neguit en molts col·legis on fins i tot algunes persones es plantejaven anar cap a casa per por a represàlies policials. D'altres es mantenien ferms a les portes dels centres davant l'atenta mirada dels Mossos d'Esquadra. Carles Pellicer, l'alcalde de la ciutat, va anar a votar a l'escola Prat de la Riba, on ho fa normalment. De la mateixa manera, la resta de representants independentistes del territori feien el mateix. Les jornades següents, de resposta social davant les accions violentes de la policia espanyola, van acabar amb les imputacions de la cúpula política del govern, el PDeCAT, Esquerra i ara Reus. Aquell mateix 3 d'octubre, també diversos bombers i els propietaris d'un gimnàs on s'entrenaven els agents de la Policia Nacional extraordinàriament desplegats a l'Hotel Gaudí, els dies previs i posteriors al referèndum, també veien com s'obrien diligències judicials contra ells. 2 anys són molt de temps, expedients que s'han anat tancant perquè el relat que s'havia construït era com un castell de cartes mal amuntregat. La tuitària, el mecànic, la Mariona també li van posar, amb una regidora, la Mariona Quadra li van posar una querella, també l'hem guanyat, l'hem aconseguit arxivar, però una vergonya pels que continuen imputats, una vergonya per representants electes, l'alcalde Pellicer, el Noemí Llaurador, els regidors i regidores de la CUP i de l'Ajuntament que estan imputats, els dos particulars propietaris d'un gimnàs, els bombers, els ciutadans de Mont-roig, que irònicament els acusen d'atemptat i lesions, i això és una vergonya que duri tot el que està durant per aquesta gent i per les seves famílies. Les mobilitzacions del 3 d'octubre i el 8 de novembre també van comportar imputacions a alguns manifestants. En paral·lel, una reusenca investigada per un tuit contra el jutge que instruïa la causa del procés i un mecànic acusat d'un delicte d'odi per no voler atendre un agent de la policia espanyola. En tots aquests casos, la justícia ha fallat a favor dels investigats. Les mobilitzacions de la setmana passada per noves detencions considerades arbitràries a la Catalunya Central, amb una desena d'investigats per delictes de terrorisme, són l'avançada d'unes setmanes que es preveuen intenses. Aquesta primera quinzena d'octubre s'espera la sentència pel cas contra els líders independentistes, el que albira noves manifestacions arreu del país, i tot plegat a poc més d'un mes per unes noves eleccions generals. A les 8 en punt del vespre, la imatge de la plaça del Mercadal no augurava una manifestació massiva. Però la ciutat va respondre a la crida de les entitats independentistes i en tan sols 10 minuts ja es parlava de milers de persones. De fet, fonts de la Guàrdia Urbana van assegurar a Canal Reus que la concentració al Mercadal va sumar més de 2.000 persones. L'organització elevava la xifra i la situava pràcticament al voltant de les 4.000. El clam unànim va ser la reivindicació del mandat de l'1 d'octubre i la crítica ferotge a les institucions espanyoles, bàsicament la monarquia i la justícia. La democràcia també es va posar en entredit en més d'una ocasió. A les portes de la sentència contra els líders del procés, la manifestació d'aquest dimarts es va convertir en una reclamació massiva de llibertat. També un toc d'alerta als representants polítics catalans. Bona part de tot plegat van ser els parlaments de l'ANC i l'exhibició de les plaques franquistes que s'havien retirat justament abans, com a reivindicació de la poca voluntat de trencar amb el franquisme i consolidar els valors de la democràcia. Després de la concentració, es va improvisar una manifestació pels carrers del centre
de la ciutat. Es va sortir del Mercadal per anar cap al Tomb de Ravals i es van visitar els dos espais que la tardor de l'any 2017 van ser claus per entendre les mobilitzacions a Reus. D'entrada, l'Hotel Gaudí, on van dormir els agents de la Policia Nacional desplegats extraordinàriament al territori els dies previs i posteriors a l'1 d'octubre. Allà els manifestants es van aturar lleugerament i es va intensificar els crits d'independència contra les forces de seguretat espanyoles. També els crits a favor dels bombers que el 3 d'octubre van participar en la mobilització a Reus i per la qual han acabat alguns d'ells imputats. Un grup de manifestants va aprofitar per penjar cartells a la paret de l'hotel. La manifestació anava incrementant de nombre i no és descabellat pensar que es van superar de llarg les 3.000 persones. De fet, des de la plaça Catalunya i en direcció a la Raval del Pallol, la cua de gent no tenia fi. Precisament a la plaça Catalunya es va prendre la decisió, també improvisada, de pujar fins a la comissaria de la Policia Nacional a Reus, l'altre punt transcendent durant les manifestacions del 2017. Precisament aquest 2 d'octubre fa 2 anys de la primera mobilització que va acabar a tocar del Parc Sant Jordi amb dures crítiques contra l'actuació dels agents espanyols el diumenge del referèndum. El nombrós grup es va trobar amb un dispositiu policial dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana que protegia la comissaria. És el mateix dispositiu que es va activar ara fa una setmana amb les mobilitzacions contra les detencions dels ara acusats de terrorisme a la Catalunya Central. Un cop allà, els manifestants van cridar diverses consignes contra la policia espanyola, reclamant la reconversió de la comissaria en una biblioteca i criticant la tasca dels Mossos d'Esquadra, que consideraven còmplices de la Policia Nacional. El to va pujar, però en cap cas tant com ara fa 2 anys. Enguany, però, igual que aleshores, tampoc hi va haver cap incident. Precisament, les eleccions del pròxim 10 de novembre han centrat un altre dels temes de debat als carrers de la ciutat. Un nou episodi de queixes sobre la presència de la pancarta que clama la llibertat dels presos polítics al balcó de l'Ajuntament i un nou requeriment per part de la Junta Electoral per retirar-la que l'Ajuntament ja ha recorregut. No obstant, aquest divendres al migdia, l'Ajuntament de Reus ha acabat traient la pancarta. L'advocat Xavi Escoda ens explica el perquè. Aquest dijous al matí l'Ajuntament de Reus rebia la notificació de la Junta Electoral que els exigia la retirada de la pancarta en defensa dels presos independentistes i també del llaç groc que en demana la llibertat. Segons l'escrit de la Junta Electoral, l'alcalde Carles Pellicer tenia 24 hores per acatar el requeriment, una mesura similar a les imposades a Tarragona o Barcelona i que també ha estat notícia a les darreres hores. Amb tot, i amb la voluntat de dilatar el procés i reivindicar la situació, el govern dirigit per Pellicer, amb el suport d'Esquerra Republicana i ara Reus, ha decidit presentar un recurs al requeriment. Així ho han expressat fonts del consistori al migdia d'aquest dijous, poques hores després de veure el requeriment i després també de consultar-ho amb els serveis jurídics de l'Ajuntament. El govern ha acordat, doncs, aquesta mesura que permetrà mantenir la pancarta uns dies més. Amb tot, fonts del mateix govern asseguren que un cop el requeriment sigui ferm, es retiraran els símbols que pengen de la façana de l'Ajuntament. Ciutadans va ser qui va presentar una queixa aquesta mateixa setmana en la línia d'altres que s'han anat oficialitzant arreu del país. Entenem que si hi ha una resolució judicial i aquesta resolució judicial és ferma i, per tant, és executiva, i hi ha un requeriment express a l'entitat, en aquest cas a l'Ajuntament, a través del seu alcalde o de la persona que entenguin per convenient que s'ha de requerir, l'Ajuntament sí que tindria que treure la bandera en qüestió, bàsicament perquè ara mateix ens trobem en un període electoral i tenint en compte que la Junta Electoral Central el que pretén és que de cap manera la col·locació d'aquestes banderes pugui afectar d'alguna manera en la decisió que pugui prendre l'electorat en aquest període electoral, en el moment en què la Junta Electoral Central decideix fixar aquest mandat en relació a l'Ajuntament i una obligació clara en relació al que tenen que fer i l'Ajuntament de manera persistent decideix no complir el mandat, en principi estaria incorrent en aquest delicte de desobediència que portaria per allà una pena de multa i una pena d'inhabilitació. A tot això, la política no s'atura. El govern ja ha complert 100 dies al capdavant del Mercadal i l'oposició aprofita per criticar el que consideren intolerància total. Un dia a dia que també ens porta a parlar del Brexit. Decepció. Aquesta és la paraula que més ha repetit el número 1 dels socialistes a Reus, Andreu Martín, en el balanç dels 100 primers dies del nou govern. Ha considerat que la repetició de l'acord de tres bandes amb Carles Pellicer com a alcalde i la vicealcaldia d'Esquerra deixen un panorama d'inacció. Ha assegurat que encara no s'ha posat en marxa cap de les promeses electorals i que això suposa un greuge per a la ciutadania. De fet, els socialistes defensen que la ciutat està supeditada als partits i altres administracions. La ciutat no mereix uns governants que converteixin Reus en una sucursal depenent
dels interessos i els designis d'altres administracions, ni dels partits a nivell general. I aquest govern ho està fent. El socialista ha recordat que el govern de Pellicer havia promès l'elaboració d'un minipom davant la impossibilitat d'enllestir el pom de la ciutat. Així mateix ha posat en dubte que després de 3 mesos el govern hagi exposat la creació del Pla d'Acció Municipal. Reus és líder en baix reciclatge. Reus és líder en taxa d'atur. Reus és líder en manca de zones verdes per habitant, inferiors a les recomanades per l'Organització Mundial de la Salut. Reus és líder en brutícia. Per tant, jo el que demano, després d'aquests 100 dies, que per mi han estat 100 anys d'absència de govern, que prou inoperància. Prou inoperància. I Reus no es pot permetre perdre ni un dia més. Ha reiterat que seguiran treballant per aportar el contrapunt i proposar alternatives a través de mocions i propostes de resolució. Tot i això, també ha posat en dubte l'eficàcia d'aquestes eines polítiques. La il·luminació dels passos de vianants de l'Avinguda Països Catalans i la reestructuració de l'espai públic i viari del Col·legi La Bitxeta són els dos últims projectes finalitzats dels pressupostos participatius del 2018. Comptant aquests dos, ja són 8 les propostes que s'han fet realitat, mentre que la resta estan a punt d'enllestir-se. És el cas del parc per a famílies, situat al polígon Agro-Reus, que suposa una inversió de 150.000 euros, la més costosa, juntament amb la reubicació del transformador del barri Immaculada, que està encara en procés d'adjudicació. Aquelles propostes que ens surten triades per la ciutadania no signifiquen millores, no significa que tenim 20, 24 o 35 obres fetes que fins ara no hi eren. Significa que posem sobre la taula una sèrie de valors, perquè les persones que els proposen i aquells que els trien estan treballant per una ciutat inclusiva, una ciutat educativa, una ciutat intergeneracional, una ciutat que cuidi els drets de la canalla, una ciutat que cuidi els drets de la gent gran. Per tant, no estem parlant només d'element físic, de guanys físics, estem triant què volem, com volem que sigui la ciutat. La instal·lació d'elements adaptats per als infants amb mobilitat reduïda als parcs de la ciutat i el tancament dels jardins al voltant de les places Festa Major i Seguici Festiu ja estan majoritàriament acabats. D'aquesta manera, quasi el 60% dels projectes del 2018 s'han fet realitat. Els del 2019, d'entre els quals s'hi troba les millores a la sala polivalent i exterior de la Palma i l'adaptació de les escoles Bressol amb elements per infants amb capacitats diferents, es troben pendents d'execució. Uns pressupostos que compten amb una partida de 750.000 euros i que formen part del procés de participació ciutadana, ara ja amb el seu reglament aprovat. Davant la incertesa que tenen moltes empreses del territori davant la imminent sortida del Regne Unit de la Unió Europea, la Cambra de Comerç de Reus ha estat una de les seus de la jornada L'Empresa Espanyola davant el Brexit, un conjunt de 3 conferències en què hi han pres part diferents personalitats relacionades amb el comerç internacional. Tots ells han coincidit en que les empreses s'han de preparar per a un Brexit salvatge, descartant així un escenari amb possibles acords d'última hora que puguin suavitzar la situació. Es un abismo, hay que reconocer que es un abismo. Supone que a partir de este momento, con un Brexit duro, supone que el Reino Unido sea un tercer país, algo que es asimilable a países, o sea, se le aplicaría directamente las normas de nación más favorecida de la OMC, por tanto, se le aplicarían directamente aranceles y, entre otras cosas, controles en frontera, controles aranceleros, controles aduaneros, que como sucede con terceros países, ¿no? Actualment el Regne Unit és la tercera economia de la Unió Europea i el 5è soci comercial espanyol. Si parlem a nivell local, les empreses del sector químic, turístic o agroalimentari de la demarcació de Tarragona són les que es veuran més afectades. La gravedad es que el Reino Unido no deja de ser un socio preferente dentro de la Unión Europea, es la tercera economía de la Unión Europea y viene a ser nuestro quinto socio comercial. Entonces, para el sector alimentario e incluso el sector químico es más importante, ¿no?, que ese quinto lugar, podríamos decir. Els experts recomanen buscar mercats alternatius a aquelles empreses que depenen, en gran part, del mercat britànic. Tanmateix, asseguren que tota empresa que tingui alguna relació amb el Regne Unit ha de començar a posar-se en mans d'agents duaners i altres operadors autoritzats per adaptar-se administrativament a aquesta nova situació, que tot fa preveure que es faci efectiva a partir de l'1 de novembre.
El sindicat demana que sigui la Comissió Europea qui assumeixi el cost dels aranzels anunciats pel govern de Donald Trump. Aquest dijous, el líder nord-americà ha anunciat impostos del 25% sobre els productes agrícoles procedents de la Unió Europea, un fet que afecta principalment els sectors de l'oliva verda, l'oli i el vi, uns aranzels que s'imposaran per disputes en el sector aeronàutic. Voldria, sobretot, puntualitzar que entenem que és una mesura d'una permissivitat que es va donar en uns països quan el vigilant era la Unió Europea, la Comissió Europea, doncs escolti'm, ara hi ha una sentència i el que no es pot pretendre és que els plats trencats els hagi de pagar sempre el sector agrari. Jo vull recordar que fa no masses anys vam tingut, i encara estem patint ara, el veto rus. El veto rus va ser d'uns països tercers, en aquest cas doncs, l'Ucraïna, una decisió que va fer entre un conflicte. En aquest sentit, els pagesos del territori demanen que les administracions vetllin per tal que la Comissió Europea vigili les repercussions que aquests impostos tindran en els mercats afectats i que també utilitzi les eines convenients per pal·liar-ne els efectes. De fet, no descarten emprendre mesures legals contra aquest ens europeu. Aquí sí que tenim uns causants i, òbviament, si se demostra les pèrdues de valor patrimonial, en el qual això ho anirem veient amb els anys, sí que es podrien prendre mesures legals contra la Comissió Europea. Preferiblement no hauríem d'arribar aquí. Hauríem d'arribar a veure les eines desplegades de vigilància per si hi ha una anomalia en el comportament d'aquests mercats i després ficar mesures per poder desviar producte cap a altres mercats si fos el cas, perquè això, bé, no sabem si pot durar poc, molt o gent. Des d'Unió de Pagesos detallen que encara estan estudiant la situació i com afectarà aquest anunci dels Estats Units. De moment descarten emprendre mobilitzacions. I ara fem una petita pausa per a la publicitat, però de seguida tornem amb més notícies. A la tornada descobrirem com es preveu la nova temporada del Grup Show del Reus Deportiu. Fins ara. I en esports, dues cares. D'entrada, el filial del club de futbol Reus Deportiu, que com l'equip professional es veu abocat a la desaparició esportiva després de la incompareixença davant el Rubí la setmana passada. Per aquest motiu, aquest mateix dimecres, el comitè de competició ha decidit expulsar-los de Primera Catalana. I l'altra, la capacitat de regeneració del grup show del Reus Deportiu, el qual compta amb una pedrera sòlida que els ha permès renovar l'equip de cara a la nova temporada després de la marxa de molts dels seus integrants. El club roig i negre ha quedat totalment fora de combat. Després de la incompareixença al partit d'aquest passat diumenge contra la Unió Esportiva Rubí, el club futbol Reus Deportiu B ha quedat exclòs de Primera Catalana. I és que el club repeteix esquema i per segona vegada la mateixa temporada no apareix en un partit. La primera va ser en la jornada 1 davant de la Unió Esportiva Llagostera i la segona davant de la Unió Rubí. Unes accions que, juntament amb els dos ajornaments de partits en les quatre primeres jornades de la Lliga de Primera Catalana, deixen el Reus totalment exclòs del campionat. De fet, si el club no paga els 221.000 euros pendents amb la Real Federació Espanyola de Futbol, tampoc podrà competir la temporada vinent, ni a segona catalana ni a tercera catalana. Les dues categories no els tocaria jugar després de la sanció d'aquesta temporada. Per tant, si Onolfo no troba aquests diners, el futur del club futbol Reus Deportiu B serà negre, ja que no podrà competir sota aquest mateix nom. Un fet que de ben segur desanimaria els ferms seguidors roig i negres de tots aquests últims anys. La secció de patinatge del Reus Deportiu ha patit aquest estiu un important trasbals. Fins a 16 patinadores del grup Xou Gran han abandonat l'entitat per desavinences, incompatibilitat d'horaris o per emprendre nous camins en l'àmbit professional. Davant d'aquest fet, el club ha optat pel relleu generacional. Aquesta temporada, les campiones del grup Xou Júnior passaran a formar part de la categoria absoluta i la marxa d'una de les cares visibles de la secció, la ja exentrenadora Laura Rodríguez, comporta també canvis en l'equip tècnic. Montse Fornós serà la nova líder d'aquest nou projecte. La temporada 2019-2020 serà, doncs, un any d'adaptació. Tenim molt bones sensacions. De fet, crec que les patinadores del grup Xou Júnior que pugen ara tenen molta força, molta alegria i sobretot molt bona actitud que ens poden aportar. I les noves integrants que venen de fora, de fet jo ja les coneixia, havia compartit pista amb elles, i altra gent que ha entrat nova també es coneixia, i també crec que poden aportar molt bon rotllo al grup i no hi haurà cap problema. De fet, els entrenos que portem hi ha hagut molt bona cohesió de grup.
Tot i així, el Reus treballa amb la mateixa dinàmica que en temporades anteriors. L'equip ja prepara la coreografia que s'estrenarà el proper mes de gener al campionat territorial de Grup Show. Sí que és veritat que la idea a data d'avui ja està tancada, però sempre a mesura que van avançant els entrenos, sempre la idea es va donant més forma i va canviant. Vull dir que segurament la idea que tenim ara, quan fem la presentació del nou show, doncs pot ser que hagi canviat una miqueta. També es basa molt en el nombre de patinadors que tenim i en el nivell, no? L'objectiu no canvia. Participar en els propers World Roller Games 2021 a Argentina continua sent el repte a assolir. I comencem el repàs de les notícies més vistes de la setmana al web del Canal Reus amb el Mercadal Recorda l'1 d'octubre. Més de 12.000 persones han seguit aquesta notícia al nostre portal. En segona posició hi trobem el reportatge sobre David Callau, amb més de 10.000 visites. El nostre pòdium es tanca amb la retirada d'una quinzena de plaques franquistes a Reus. Aquesta notícia l'han llegit més de 8.000 persones. I després del més vist acabem el resum de la setmana. Com sempre, ens acomiadem amb les millors imatges que ens ha fet arribar l'audiència d'aquesta casa. I tornem amb més notícies dilluns a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, ja saben, poden seguir l'actualitat del dia a través de la nostra pàgina web canalreustv.cat i a través de les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un molt bon cap de setmana. Tècnia patrocina aquest espai.